Bueno, això, corpus. A veure. El que farem una mica, perquè és... Ja he fet saltar, ja està bé. El que farem una mica és analitzar una mica què forma part del corpus. En el fons, és l'exemple més bèstia del que és capaç de sobreviure al llarg dels temps, mantenint aparentment un mateix objectiu, però en realitat complint de molts altres. Sembla que no hagi dit res, però... Llavors, la mare dels ous és el tema de l'Eucaristia. Per què ens situem? L'Eucaristia fins al 1262, ja anirem la data, se celebrava divendres sant. Ens situem a començaments del segon mil·lenni, amb molts problemes d'heretgies, entre cometes, amb moltes coses que no li agradaven al papa de torn, gent que tirava pel dret. Això perquè només, per fer-nos una idea, recordeu el nom de la Rosa? Aquelles ordes franciscanes que tiraven pel dret i que fotien disparats i tot això, així. Total, que necessiten ordenar-ho. I hi havia un tio que es deia Hug de Thierry, que era dominic, estava en el bisbat de Lieja, però concretament a la zona, ara seria de Lille, de la població de Lille francesa, però que això pertanyia al bisbat de Lieja, Bèlgica en aquell moment no existia Bèlgica. I a partir de les visions d'una santa, que es deia Juliana de Béthune, que se li apareixia sants i veia d'allò, se li acudeix fer una festa d'exaltació de l'Eucaristia, que sigui l'hòstia, mai tan ben dit, i agafa i li ven la moto en el bisbe que hi havia en moments de Lieja. El bisbe li agrada la idea, tiren endavant la festa, plantegen la processó, de fet només el bisbat de Lieja, i aquell bisbe de Lieja és el que després va ser el papa Urbà IV. Què fa? Jo soc bisbe, ho faig aquí, jo soc papa, ho fa tot Déu. Per tant, el primer corpus va ser aquell. El primer corpus va ser el de Lieja, això sí. Aïlladament. Exactament. Si ho va fer gaires llocs més, van ser per allà a la vora i no li van fotre gaire cas. Quan el papa s'hi posa, pam. Llavors, nosaltres tenim aquella referència del 1320, que curiosament també coincideix la referència al nord de França i coincideix a Bèlgica. Per tant, hem de suposar que el papa hauria de reunir a tothom i hauria de dir, nens, això va per aquí, i hauria començat tot amb l'hora. Aquesta seria l'esperit, perquè si no, les coses van més tardanament. Si França, o almenys una zona de França, la zona borgonyona, la zona de Picardia, la flamenca de Lieja, que també agafava el cantó d'Holanda, i tothom comença el 1320, nosaltres també, per què no? Però el 1264 al 1320... No, aviam, el 1264 comença la festa, la processó. Però ja estava viu, el que era el bisbe... No, bueno, llavors el 1320 és el Joan XXII. Ah, ja. Ja va de capellà, ja va de papa. El papa Urbà IV el que fa és potenciar la festa. Abans de la processó, més o menys trobem que sí que es fan corpus, però la primera processó del 1320 coincideix amb tothom. Per tant, hauríem de suposar que això sí que hauria de reunir tots. Per què? Aquí és on anem una mica això ja és molt rococó, aquests serafins, no, querubins, són els que són els caps de males. Aquesta processó, això és a França en aquest cas, el pont de Trembles. Al Canadà. El punt que arrenca de tot això és que la festa reuneix moltes condicions, de moltes menes diferents, i entre elles la primera de totes és el joc de protagonisme i ostentació. És a dir, no és que el capellà faci la seva, no és que els gremis actuïn ni prou, sinó que tothom hi acaba participant. Hi ha veritables batusses per veure qui queda més a prop de l'Eucaristia, qui va davant, qui va darrere. És
És un tema de fer-se veure per damunt de tot. Llavors, aquesta serà la constant. Per cert, es fa Corpus a Montreal, a la zona francesa. Això s'anirà complicant, i ara fem un petit incís, s'anirà complicant amb uns carros que nosaltres aquí a Catalunya pràcticament no els veurem. Això serà a Castella, això serà a Bèlgica, això serà a Andalusia, per exemple, a Sevilla. Veritables carruatges, que en aquest cas és la representació de l'Immaculada, que aquí sí que se celebrava la festa de l'Immaculada, i anava a l'Àliga, però no sabem que fes cap carruatge. Aquí, en aquest cas, ja és una tarasca, això és un carruatge de Corpus. Estem veient imatges de carruatges del segle XVIII, en aquest cas de Toledo. Les roques és... És el mateix, és el mateix. La paraula roca o castell s'aplica, per tant s'apliquen als rodants com als fixos. Aquest concretament, això d'aquí és la tarasca, amb Santa Marta a sobre. Aquesta serà la constant. De fet, els dracs a Espanya són tarasques i els golfs també són tarasques. El foli... Aquesta és una altra tarasca, tal com anaven, per tant feien carrosses immenses en forma de drac, aquí el representa aquí sota s'amagava que arribava, i damunt i feien representacions. En aquest cas això venen a ser com uns titelles i són uns personatges. Aquest també és del segle XVII, o aquest altre. Nosaltres a Catalunya no vam arribar a veure això. A Catalunya no vam arribar a veure perquè té una explicació molt senzilla. Quan el Corpus aquí arriba al punt àlgid, que seria el començament del segle XVI, quan arriba ja al segle XVII, aquí ja han partit peres amb gent barallat, ja tenim problemes, i ja no hi ha calés per muntar dingladors d'aquest tipus. En canvi, a la Villa i Corte, a Madrid, o a Toledo, hi ha calé de sobres i les processons tiren fort. Això vindria a ser una mostra. Aquest és el drac que hi ha a València, el Corpus de València. Sí, encara hi ha unes rodes allà, no van amb molts carros encara. Aquest és el drac de Sant Jordi. Sí, que encara hi ha les rodes, ara en veuràs unes quantes. Les bèsties, a més, no les porta la gent a sota. Les arrosseguen, l'estiven a vegades gent, a vegades a sota hi ha alguna cosa. Ara, darrerament, han construït tortugues, cucaferes, fins i tot s'han inventat coses que no queda clar que existissin, com hem fet aquí, evidentment. Aquest, en aquest cas, és el drac de Sant Jordi, que té bastant de gos, però bueno. Aquí tens les roques. Aquestes són les roques antigues de València. En aquest cas d'aquí, l'Adam i Eva famós, que abans teníem un morbo aquí perquè ensenyaven cuixa, ara ha quedat superat això, però hi ha la roca de Sant Vicenç. Aquesta d'aquí, aquí podeu arribar a veure el Grial. El Grial, no sé si esteu al cas, però el que es considera el Grial, o un dels que es considera Grials autèntics, està a la catedral de València. Llavors, aquesta és la carrossa corresponent al Grial, que a més lligaria directament al concepte d'Eucaristia. Tot això de les carrosses nosaltres ho vam viure molt poquet i pràcticament que no vam tenir, si és que vam tenir. Això les he posat perquè toca posar-ho, perquè els corpus, per exemple, el Corpus de Burgos o el de Toledo o el de València no s'entendrien sense aquestes carrosses i en canvi el català no. També té una explicació. En el moment en què hi ha aquest auge del Corpus valencià en detriment del Corpus de Barcelona, la capitalitat de Catalunya es desplaça a València. Barcelona queda de segona divisió, llavors València tira amunt, que és el moment que proliferen aquestes carrosses.
Anem a un altre tema que desapareix una miqueta, que ara, jo no sé si el corpus aquí ho farà o no, però això, els altarets. Abans hi havia, tornem al joc d'ostentació. Als carrers, a part de fer les catifes, hi havia gent que feia altars. Es tractava de ser més papista que el papa, evidentment. I a més, altars amb custòdies, perquè hi havia gent que tenia capelles. En aquest cas, aquestes fotos són de Terrassa, de l'any 60 i alguna cosa, i això era d'una casa particular i això també, que tenien una capella, una esglesiola, amb la seva custòdia allà posada, i per tant tot això ho exposaven també. Hem d'entendre el corpus sobretot com aquest joc d'ostentació. Sí que hi ha l'Eucaristia, sí que anem darrere l'Eucaristia, però la gent el que volia era figurar. Evidentment, l'Església s'ho va muntar molt bé, perquè amb l'excusa de l'Eucaristia ho va fer anar tot a partir d'aquí. Això torna a ser, això de la Biblioteca Ambrosiana. Aquí se n'havien fet, no n'he lograt trobar cap imatge. Veieu aquesta mena de... Això era flors. Són ramades florals que representaven les tres portes del cel, no sé per què tres, com que no he estat tampoc ho puc opinar, i aquí se n'havien fet. No ho he trobat a Can Gavatxo, això. Que per cert, la major part de gravats aquests de Can Gavatxo, amb la Revolució Francesa, tot això desapareix. Vull dir que... Anem a l'Alcomalla. Això sí que era. Que si l'hòstia consagrada, que si la cèl·lula viva més gran, que si els ritus de fertilitat. Jo tinc una hipòtesi personal, no puc opinar. He vist a altres llocs jocs amb aigua. Allò de que l'aigua cau per aquí, quan això s'omple, pum, pam, i d'allò. Jo estic convençut, tinc la sensació que l'Alcomalla és senzillament un joc d'aquests hipnòtic com ho és el foc, quedes mirant el foc i no te n'enteres, he passat mitja hora i dius, hosti, i a l'Alcomalla passa exactament igual. Jo estic convençut que el joc és aquest. No ho sé, de fet es diu que sí. Aquí a Barcelona hi ha la referència aquella del segle XV, hi ha qui diu que sí el Castelnuovo de Nàpols, això penso que és agafat pels pèls. Aviam, si la referència aquella d'aquí a Barcelona és correcta, això és antiquíssim. Que es pot vincular amb la fertilitat? Sí, perquè a més tenim tot el tema de les flors, i això lliga amb una de les funcions que compleix la festa de Corpus, que és aquest culte de la fertilitat. Podríem lligar aquest ou de l'Alcomalla amb els ous de Pasqua, per una banda, per l'altra les enramades, d'alguna manera, i si voleu aquella cèl·lula viva més gran. Que sí és veritat és que, tot i que ara s'ha posat de moda l'Alcomalla i se'n fa moltes més poblacions ja, però aquí a Barcelona això, per sort, es va mantenir en la llosa. Tot i que caldria, ara aprofitant que hi ha algú per aquí, caldria, se n'han fet molts ous com balla, jo recordo el primer any que es van fer, que com que els sortidors no anaven seguits i que no funcionaven i tot plegat, ara va, però hi ha ous com balla que són molt desconeguts, com el de l'Ateneu Barcelonès i el del mercat, el del Claustre de la Concepció, que són d'aquells històrics. Penso que s'haurien de reivindicar una mica, l'ardiaca i la catedral ja no cal patir. Anem a les catifes. Aviam, les catifes ara és un altre joc d'ostentació, tornem al joc d'ostentació, però originàriament sí que és veritat que era post-primavera, preestiu, però bàsicament era una decoració barata, molt barata, per tapar les ronyes de les cases, les esquerdes, allò hi posaven una enramada i quedava la mar de bonic, una palma allà posada i tapava l'esquerda, tapava les ronyes de les cases, era decoració barata, eren ambientadors, en les referències del corpus s'hi troba
en l'edat mitjana, que el carrer Saonadors i el carrer Blanquers, és a dir, la pesca salada i les pells, havien de deixar de treballar 2 dies abans de Corpus. Per què? Perquè si passava per allà la processó canter, que no d'allò. I a més, deixaven fruita que es podrís. Això de deixar fruita que es podrís, sabeu que estan les rubriques d'en Bruniquer, té una explicació molt senzilla. La fruita abans no es podreix, que tot pudor es converteix en un ambientador. O sigui, deixa anar aromes de... Llavors servia per fer més autèntica aquesta processó. Res de dibuixets. Els dibuixets que hem de fer cas a la moda que moderna, teòricament els primers són de la Garriga, teòricament els primers són de l'any 20 i pico. El que sí és veritat és que no generalitzen fins després de la guerra. Això està claríssim. Per què es feien catifes de flors? Molt senzill. Cada any, per Corpus, any sí, any no, plou. I amb una Barcelona, amb un terra de terra, normalment corrent, el més fàcil és que tu tens un xipollet i un fanguetis de calambre. Tu fas una catifa, i llavors la custòdia, el capellà de torre i tot pot passejar per damunt, amb que com a molt es mullaran les sabates, però no s'embrutaran. Per tant, sí que és molt maco, sí que allò originàriament tenia una funció eminentment pràctica. Sobretot, barato. Sobretot, barato. Abans, ara? Això barato abans. Sí, no, ara... Clar, ara hem arribat a un moment que s'ha convertit en... Perquè a més ho plantegem com a mostres d'art. Ens hem d'imaginar una catifa de l'edat mitjana, en comptes d'això que vam posar, de quadradets i així, aquests... Llavors, ens hem d'imaginar senzillament un tou de verd i flors, probablement fulla... Bueno, la ginesta. Per què? Perquè no hi ha planta que foti tanta olor com la ginesta i és l'època, vull dir que... Però realment era una catifa gruixuda perquè no s'embrutessin i ja està. Vull dir, bueno, que està molt bé, que els fotem dibuixets, no. Clar, aquí hem arribat a punts, això és Solsona, que és, allà el Corpus és potent també, tots coneixem el Corpus de Berga, però el de Solsona deixa'l anar. I, bueno, hi ha la catifa, cada any, a més, té una dedicatòria, en aquest cas és els 60 anys de no sé què, el bisbat juga fora. I això Sallent. Això seria una mica com això que es fa aquí a Gràcia, que es dispersen als carrers. Algun dia s'hauria de mirar els antecedents que hi ha d'enramades aquí, perquè vés a saber. Sí que és veritat és que... Es feien aquí. Es feien aquí, I van vindre, amb motiu del bicentenari, van vindre de Sallent a Terres. L'any 17. Sí, però... 2017. O sigui, es feien rabats, segur que ja està documentat aquí a Gràcia. Ara es disfressen els carrers. Ara l'evolució amb les noves tecnologies... I això, Sallent, aquest és un entremig, perquè... A Sallent, aquesta enramada clàssica ha anat evolucionant a guarniments com els de la Festa de Gràcia. Sí, completament. No, he triat aquest perquè és el que més està mig camí d'un i l'altre, però de fet, aquí hi ha molt paper, en aquest guarniment. Això seria els guarniments habituals. Això és l'enramada. L'enramada és una corda, diguem-ho així, embolicada de verd, i guarnida. Al peu, flors, amb la corda amb flors col·locada i sobretot, a més, guarnien les creus i aquesta creu també, això anava a beneir, vull dir, el franquisme es va ser més papista que el papa, més que mai, aquí es veu el capellà. S'havia d'anar a beneir totes les creus, tots els altarets. Això volia dir que el capellà sortia de bon matí, del dia abans, i fotia tot. Això sí, a cada creu que era d'una família, parava la mà, naturalment. Ojo, això aquí. Aquestes no, perquè en aquest cas, la que és en color, és de la festa de la Santa Creu que es fa, i llavors el que passa que la parròquia
és de l'any 52-53 i llavors van tindre corpus una mica i ja està. Aquesta no, aquesta creu sí que és antiga i era propietat d'una família pairal que a més és aquesta la casa aquí darrere. Això d'aquí, això ho vaig trobar ja fa dies, em va cridar l'atenció, fixeu-vos les enramades, fixeu-vos les catifes, això és Roma. Sí, i que existeixen el costum de fer catifes a Roma, sí, però corpus no. Hi ha uns catifaires, que els catifaires aquí a Catalunya tenen relació amb els d'allà i que han fet coses conjuntes i tota la pesca, però per corpus no. Això és un corpus i bueno, hi ha Roma. Com que no ho he investigat no puc dir res més que això. Basta que crida l'atenció. Hi ha ramades i catifes. Aquest és un altre element que tocaria típic. És a dir, ara en diríem adoctrinar. És a dir, la canalla. I quina canalla? Principalment els que van de comunió i el de Dios. Això és a la Granda, de França també, i d'alguna manera, o sigui, ara encara es fa, la processó de Corpus a la Granda, però d'alguna manera aquí, fixeu-vos el volum de canalla. Això és una altra cosa que es produeix, no tant aquí, sinó passa molt a França, en què les processons de Corpus es feien a les capitals de comarca, diguem-ho així. I per tant, Berga fa el seu Patum, i els de Gironella van a la Patum, no? Que són, doncs, això és el més normal en el corpus francès, que pràcticament desapareix amb la Revolució Francesa, tot i que en aquest cas la Granda va sobreviure. Veieu les decoracions? Enramades és el mateix sistema. Aquí seria ja això és un full d'aquests de regla, en veurem uns quants. El que va davant, que és el capità d'alguna manera, que dos capellans llegint, el capellà amb la custòdia, la canalla, o sigui, aquesta monja, que és una monja típica d'aquelles del barret a l'avió, d'aquell típic barret. Hòstia, l'aguantava el capellà a la custòdia. Sí. El ganso era el d'aquí a Barcelona. Encara es fotia sobre la cadireta del... No, es posava ell sobre la cadira i la custòdia sobre el seu. Hòstia. Aquest seria Aquí tenim un altre tàlem. Això és un tàlem fixo. O sigui, els tàlems normalment són sembla un acordeó. Es roba i el porten sis. Aquest és el fixo. Trobarem que la part occidental de França i a Bèlgica feia servir el tàlem fixo. Per què? No ho sé. I llavors l'altaret, l'altar final del corpus no era dins de l'església, era a l'exterior. Jo crec que en aquest cas de França i en algun lloc del Pirineu català, tot i que el corpus del Pirineu català era molt reduït, també es feia... Què ha passat aquí? Alguna part de França, jo crec que la Revolució Francesa, com que van decidir deixar davant de les esglésies, el que feien era muntar-ho i desmuntar-ho. Bé, en qualsevol cas... I es deixava la custòdia en l'altar? Es deixava o sigui, l'altar es ficava la custòdia a sobre? Al final. Al final, quan arribava... Sí, quan arriba el capellà, el posa allà i el s'ha de fer missa, la missa de Corpus. I aquí tornem a tenir i fixem que el capellà porta la custòdia. Clar, també hem de pensar que depèn de la custòdia. Passa que les custòdies en general no és el Sant Cristo gros, però... Sí, però són a la metall, això de pedra. Sí, no són. Però la de Sant Joan pesa un colló. Mira, aquí, això és el paraigua. Aquest paraigua, aquí a Barcelona sortia a Tarragona, ara ja no se'n veu, Aquest paraigua, en teoria, servia per protegir el capellà. El capellà quan no anava sota del tàlem. Per exemple, si el que presidia era el bisbe,
el capellà principal necessitava un lloc principal també que no fos a sota el tàlem. Llavors anava aquí sota d'aquesta mena de... Això ja ha passat a la història. Fixeu-vos això, aquest és quan es feia la processó de Berga, abans ha sortit el tema de... Fixeu-vos que aquí no el porta, la custòdia la porten a coll, o sigui, el misteri de Setmana Santa. Aquesta l'he posada perquè un altre element que era característic sobretot de la postguerra són aquests dos d'aquí. És a dir, o la Guàrdia Civil o els militars acompanyant la custòdia que ve a ser descoberta, que aquest sí que us sona. La cadira del rei Martí, el de treure a passejar la cadira, jo he llegit diverses hipòtesis. Una diu que el bisbe era molt vell i el van treure a passejar la cadira amb ell assentat. Les altres, que el rei Martí l'havia deixat al cor. Bueno, el document escrit, de moment, jo sàpiga que no s'ha trobat. En qualsevol cas, treure a passejar la cadira no deixa de ser singular. Ara bé, simbòlicament, hi ha un factor que és que posen la custòdia damunt de la cadira i la cadira compleix una funció no de cadira, sinó de tron. Entenent per tron el punt més àlgid d'importància, i ara que no és el joc de trons, doncs llavors col·locar allà al damunt. L'altre factor essencial del corpus seria la custòdia. Aquesta és la de Berga. Si no heu vist mai, us aconsello que anant a Berga, al moment que no hi ha patum allà fora, normalment l'església és oberta i es pot veure, però tota la custòdia està plena d'elements del patum. Fixeu-vos les màscares en el peu. Això és de Sant Miquel. Aquí tenim el cap dels gegants. Això és un cavallet. Aquesta és l'àguila. I aquí hi ha un tabal. Hi ha tots els elements repartits aquí, és una peça singular. I estem parlant d'una custòdia així, És una nòmina d'un dinou. És maca, molt maca. Torna a ser, era per veure's de la cadira. Aquí es veu bé la diferència entre la custòdia i la cadira. Clar, si aquesta custòdia l'ha de carregar el capellà de torn, si més ben un capellà una mica iaio i d'allò, no m'estranya que li posessin la cadira. Vull dir que... Aquest és un altre element que no sé on el teniu, però oi que no surt? La carrossa del marquès de Castellvell. Aquest sí que la va cedir expressament pel corpus. Jo està guardat en el museu que estava abans de Pedroques. Sí. Doncs aquesta, ell la va cedir expressament perquè sortís de corpus. I de fet, va sortir a Corpus fins a mitjans del segle XX. I per què? Doncs era un exvot, diguem-ho així. Jo la regalo pel Corpus, de pam. I cada any sortia la carrossa aquesta. El va preguntar si sabia on estava, però bueno, ja d'allò. Llavors hi ha un altre element que ara ja no es dona, això és Barcelona també, tenim el Macer, ja parlem de Macers, però fixeu-vos tota aquesta pila de banderes. Això era el tros de la processó que hi anava a les parròquies. Llavors les parròquies, cada parròquia té un panó. Hi ha la diferència entre panó, fanó, bandera, això ja... Aquest porta bandera i aquí, això ja és un gonfanó. Un gonfanó també és allò que posen per les eleccions o les fanals per el mateix. Senzillament tot depèn del pal que ho aguanta. Fixeu-vos la quantitat que n'hi havia. Resulta que anaven un gonfanó per parròquia i en aquest cas, per exemple, que n'hi ha dos, correspondrien a la catedral perquè la catedral és seu i parròquia. Clar, totes les parròquies de Barcelona desfilaven a la... Per tant, hi ha un joc d'emblemes i de símbols que s'ensenyaven i que a més avui dia es desconeixen. Inclús moltes de les parròquies tenen guardats, jo recordo en el Pi, a la bòbila sota del campanar, allà hi tenien l'església del Pi en petit, que quan la treien la treien a passejar. Aquest és
el porrer o el macer de la catedral de Barcelona. Aquest del color és el canyís, que quasi és més gros la massa que el macer. Això ho tenien, tampoc s'ha estudiat com Déu mana. Si aneu al Palau de la Generalitat, en els dos costats, no la façana, sinó en els dos costats trobareu portes en què damunt hi ha macers. La porta gòtica, a més, la figura porta dues masses a cada banda, és un portal petitó que hi ha al costat de la porta gran. Si aneu a l'altra banda, el que queda davant d'aquell carrer que va cap al camp, que no sé com es diu, potser és... Allà aquell està sencer, llavors una mica més enllà n'hi ha un que no es veu sencer, però es veu ben bé que la duia, que s'ha trencat. De masses n'hi havia de grosses i de petites. Es duien altes o baixes i es duien tapades o descobertes. Com es diferencia això? Quan estaven de servei, és com els taxis, lliure i no lliure. Quan estaven de servei anaven altes. Quan tornaven cap a la Generalitat amb la massa, doncs duien baixes. Si estaven tapades, depèn del color. Si el color era negre, anaven de dol. Si després depèn del color, depenia del moment de l'any. Qui sempre les duia amb un drap de color eren les masses de la catedral, que aquestes no sé si existeixen o no, però seria interessant també. Les masses de la catedral que posaven els colors litúrgics del moment de l'any. Hi ha un moment al morat... Llavors, si posem pel cas, un conseller de la ciutat, perquè l'Ajuntament tenia masses, la Generalitat tenia masses, la catedral tenia masses. Posem que un conseller ha d'anar a fer una visita a un visitant il·lustre que està hostatjat a Montalegre. Doncs duia masses grosses. Si en canvi un agutzil de l'Ajuntament, per exemple, havia d'anar a cobrar uns impostos, anaven a masses petites. És a dir, la massa li donava el toc d'oficialitat, però no hem trobat, no hi ha un detall de com anava el d'allò. Hi havia, antigament a la Generalitat hi havia un armari que era l'armari de les ànimes, que allà hi havia el llibre del macer, que ho sabem, però no, aquest llibre no ens ha arribat. No, l'armari tampoc. Bé, aquí un exemple de, veieu, totes aquestes piles d'andròmines, però ja no he trobat cap d'aquí que estigui d'allò. Normalment cada parròquia tenia la forma de la parròquia en maqueta, petita, que es duia. Però a més es duien amb els elements simbòlics. Què volia dir? Que si anem a mirar de trastos que portessin a les parròquies de la processó, cada parròquia podia portar-ne entre 6 i 7. Això volia dir que si eren 10 parròquies, 60 o 70 persones portaran alguna cosa. Imagineu-vos. Però això és a Berga. Això eren els administradors. En aquest cas no són canalla de comunió, són administradors que normalment eren prohoms, que desfilaven en un lloc privilegiat. Podríem dir prohoms, podríem dir majorals, podríem dir... Hi ha diversos noms. En aquest cas és a la Berga, que ells ho conserven, són els administradors que corresponen en els 4 barris històrics, ara n'hi ha més, però els 4 barris històrics que celebraven el Corpus de Berga. Ara és més simbòlic que altra cosa. En aquest cas va quedar fixat la indumentària d'un moment concret. Aquesta foto, que és de Friburg, fixeu-vos que és la desfilada és militar. Aquesta l'he posada aquí al mig, però la desfilada és militar perquè hi havia un quartel, i com que hi havia un quartel, sense armes, evidentment, a diferència dels d'aquí, que tots anaven armats, com que era un quartel, havien de desfilar allò les autoritats. Actualment, la policia de Friburg, no hi ha quartel, hi ha un dia que fan el trasllat, que en diuen. I van d'un cantó a l'altre, tenen exactament el mateix. Què vol dir? Que sobreviuen els costums socials per damunt del concepte. En aquest cas és de Solsona, això. Aquí tenim el macer, que de fet no és un macer, o sigui, hem de diferenciar. El macer és el de la torre, aquest que hem vist. Aquest seria el verguer, que
que no té res a veure amb Beguer. Aquest seria el Beguer. El Beguer és el que fa puesto. A les processons de Setmana Santa encara n'hi ha que també els diuen arrengleradors, que amb el pal pla mantenen la gent apartada perquè pugui passar la processó. Ara ja no es dona tant el cas perquè tot arreu hi ha voreres i per tant portar la vorera ja està i per tant ha passat de moda això, però en canvi originàriament tenia aquesta funció. Aquí tenim les pobilles, en aquest cas les pobilles tindrien la mateixa funció que les majorales o que els pabordes que dèiem, i llavors, bueno, en aquest cas les autoritats. Les autoritats que evidentment en el franquisme anaven arran de Tàlem, arran de Custòdia. Ara anem, com aquell qui diu, en aquelles coses que ens fan més gràcia, o que coneixem més el d'allòs. El Corpus era la festa total, per damunt de totes. Ara seria la festa major, o sigui, de fet, el Corpus desapareix com a tal a partir del Concili Vaticà II, que és el 63-65, desapareix com a festa principal i s'aguanta i perquè l'hem volgut anar recuperant, que si no, i això. Però en canvi la tenim que des d'un primer moment està molt ben documentada. A la Casa de l'Ardiaca hi ha el llibre de les solemnitats, i a la primera pàgina, o sigui, sabem que falten uns quantes pàgines, que hi ha referències, a mà es posa una referència del 1382 referit a fulls sols, teòricament d'aquest llibre, però això no ha arribat, avui no hi és. Avui el llibre comença amb un document de 1424 que és aparentment un inventari, a la pràctica és un protocol. I hi ha un cas que és que el 1424 Alfons el Magnànim va decidir anar a la processó de Corpus. Llavors van fixar el protocol escrit i de fet per això trobem el mateix document uns quants anys després, diverses vegades, amb petites variacions. Per què? Perquè ja en tenien un, l'únic que havien de fer és els retocs. Aquest és bueno, és una mica, en els que remenem gegants i bestiaris i coses d'aquestes, és una mica la Bíblia, perquè... I en qualsevol cas, aquest document que diu el rei David, el Mojiquan, aquí a la segona línia, és, de moment, el document més antic que parla d'un gegant. No més antic aquí, més antic que tot arreu. El següent gegant documentat és a Bèlgica, 1430, 6 anys després. Estic convençut que tots deuen anar si fa o no fa, però en qualsevol cas... De fet, aquest 1424 sempre és la primera data de moltes coses. És que hi trobes els cavallets, hi trobes l'àliga, hi trobes tot. Sí. Bueno, els diables com a tal no. Bueno, surt allà... Hi ha l'entremès de l'infern i... els àngels... Sí, però dir que allò són els diables no anem bé. Bueno, alguna cosa d'aquell moment. El que sí és veritat és que el Corpus una mica és el d'allòs de Palau. Trobarem que ara us ensenyaré una sèrie de gravats diversos, bastoners, gegants, això és aquí a Barcelona, Ara, identificar si aquests gegants són d'aquí o d'allà, bueno, mira, podríem dir que aquests són del Pi, que són moros, aquests són de la ciutat, com ho invento, evidentment no ho sabem. Una altra cosa interessant, que de fet només hi posa aquesta imatge, aquest que va acabar al mig són les trampes. Les trampes, que seria l'equivalent a aquell tabal gros de la Patum, el mateix, que va davant i l'únic que fa és, d'alguna manera, avisar. A més a més, és un so característic, igual que el de la Patum. Pum, pum. El cas de les trampes, com que és doble, té repic, però és el mateix. És l'element característic i dona molt de sí. Processó de Corpus, aquest és el Corpus de Barcelona, aquí reconeixem la cadira, amb la custòdia. Els gonfanons aquests que hem dit,
Això es venia, i a més la canalla ho retallava i feia la processó. Això es convertia en un full de regla. Aquí, això també es casa a la Riaca. Aquest serà un element essencial que després d'anys que el corpus va de baixa, i hem quedat que les carrosses aquí no les vam veure i això, al segle XVIII es pot dir el decret de nova planta, però després, el decret de nova planta, que van expropiar tots els elements, després acaba havent-hi més problemes i acaba havent-hi allò que deien separar les figures de la processó. En ve d'una prohibició a Madrid del 1772, a més aquí es pot llegir, en parla sus símbolos, gigantones, gigantillas y tarascas, porque semejantes figurones no solamente no armonizaban la procesión y culto al Santísimo Sacramento, si su concurrencia causaba no pocas indecencias, por lo cual no se usaban en Roma ni en muchos sitios principales. Aquí van prohibir sortir això a la processó i hi ha la referència de que després d'aquí el que van fer és treure les figures abans de la processó separades, doncs posa un quart d'hora o 20 minuts de... Quan havien passat, llavors la gent passava i no s'hi anava a veure les figures i no anava a la processó. Finalment es va tornar a enganxar. De tota manera, el segle XVIII, si el volem de recordar, és perquè va ser el segle de les prohibicions. Va haver-hi prohibicions pels descosits i això. El 1780, que Carles III ja va... El Carles III és el que ho suavitza una mica. Però ja el 1780 va fer ho va prohibir? No, ell no. Ell va ser l'arquebisbe de Madrid. I va dir a Madrid, però també s'hi van apuntar. Passa que també ho tenim molt mal mirat, perquè, per exemple, sempre es diu, referit, per exemple, a Barcelona, que els gegants deixen de sortir el 1780 i no surten mai més fins al 1792, que l'Agustí de Lancaster dona permís als gegantons del per sortir a partir d'un carnaval. Jo no ho tinc ben clar, perquè seria molt raro que aguantessin tants anys guardats i en condicions. Lo normal seria que anessin sortint per coses de barri i de parròquia, el que passa que, clar, en els grans esdeveniments no és raro 30 anys sense sortir i que es conservin bé és estrany. Però bueno, això vol dir que hem de seguir recercant. Això és el Monistrol de Montserrat. Fixeu-vos que ve ser una mica... Aquí han tirat molt ample, vull dir, perquè soldats i de tot, vull dir, ja no a la llosa. Això sí que és aquí a Barcelona. Aquesta l'he posada fora de puesto, però és igual. Això és el Corpus de Terrassa. Aquest corpus és tal per la imatge que és de ser grossos és de l'any 61. Fixeu-vos que aquí porten també el paraigua aquell, drac, bastoners, capgrossos i gegants. De fet, encara que en els llocs com Berga o com Solsona o després aquí a Barcelona ha recuperat i altres llocs hi ha àligues, lleons, bous, etc. L'única bèstia que sobreviu i que està segur en la processó de Corpus és el drac. I que està generalitzat, a part dels gegants. Aquí tenim una referència que és d'un ventall de la llibreria del Llorac, del Lluc. Això era com venia a ser un gegant, teòricament, al segle XVII, teòricament. Clar, si hem de fer cas de l'alçada, fixeu-vos que aquest va sobre d'aquest i el gegant se'n va bastant més amunt. Si calculem que, suposant que fessin 1,5 metres, ja no en fem gaire alts, ja són 3 metres. Per tant, estem parlant d'un gegant de 4
metres i pico. No ho sé. Hi ha un moment donat que hi ha un gegant de la Generalitat que fa 20 peus, és a dir, 6 metres, però, bueno, clar, hi ha una altra cosa que aquí només posa 2 peus, perquè sabem per altres països, per exemple, tant en el cas del nord de França, com Bèlgica com Holanda, hi ha gegants que fan 8 i 10 metres, fins al Jan Turpen, que en fa 13, i que sota es porten com un pas de Setmana Santa. Jo hi he estat a sota un dels gegants de l'Im, i eren 8, i realment no calia que fossin 8, perquè pesa, però el porten. Ara, el que sí hi ha és una coordinació, és massa, hi ha el que va davant, i aquell, ara a la dreta, ara a l'esquerra, i de cop que em van fotre al mig i ja et portava tot arreu. Allà no es pot ballar gaire, no? No, és que no es balla. No es balla. A Bèlgica i Holanda no es balla. L'únic lloc on es balla a Bèlgica és a Art, que hi ha una música que representa que és el casament de la parella de gegants d'allà, i aquell és el que es balla, però si no, no es balla. De fet, hi vam estar-hi amb gegants d'aquí i van al·lucinar com ballàvem, perquè no estaven acostumats a veure. A més, aquell sistema, que és una carcassa de vímet, tu estàs al mig i portes, o sigui, al cap no hi ha res, portes un quadrat que s'aguanta les espatlles per 4 cadenes. Per tant, tu ets el badall d'una campana, i el gegant és una campana. Això què vol dir? Vol dir, quan tu vas cap allà, ell després en torna. Per tant, només pots fer ritmes de valsos, 1, 2, 3. Tenint en compte que tu fas l'1, 2 i el 3 te'l fa el gegant, sempre. Però bueno, això és d'allò. Tarragona, aquí hi ha una cosa. Fixeu-vos que els gegants no estan a sobre. Ara sí, ara van a sobre. Hi ha alguns llocs on representa que els gegants no poden trepitjar la catifa de flors perquè només pot trepitjar la catifa de flors la custòdia. Això remenat i debatut, abans de la guerra els gegants trepitjaven la catifa. Després de la guerra, no. Per tant, podríem dir que és una... digue-li franquisme, digue-li... Aquí hem d'interpretar que la trepitja, perquè els gegants no la trepitgen, però bueno, el massa sí. Això Sant Feliu de Pallerols. El més característic de Sant Feliu de Pallerols són els cavallets. Els cavallets, que és un tema que el tenim molt poc treballat, perquè, per exemple, aquí a Barcelona tenim els cavallets a partir del model de les barques de la dansaires, que ja hi havia l'any 40 o 50, que a la referència, però l'entremès dels cavallets, de Sant Sebastià i els cavallets, que el 1430 i pico, un personatge que es deia, no com es deia, era el responsable de l'entremès, es baralla amb l'Ajuntament i llavors han de fer un inventari de tot el que té. I això surt del llibre de solemnitats. Per tant, sabem que de cavallers hi havia 6. Però hi havia Sant Sebastià, hi havia el Gran Turc, hi havia el rei, hi havia el jutge, hi havia el botxí, hi havia els soldats. O sigui, si sumes tota la gent que participava, igual eren 60. Per tant, era un veritable espectacle. A més, hi havia el castell del Gran Turc, el castell del rei i tot plegat. No sabem com anava aquest entremès, però era tot un espectacle. El que ens ha arribat, evidentment, és la forma pastilla, reduït als cavallets i prou. L'àliga. L'àliga, aquella la de Reus, la de Badalona, aquesta trepitja, la de Reus no trepitja. L'àliga hem de comptar que l'havíem perdut aquí completament. L'havíem perdut, quedava viva a Berga, quedava viva a Solsona, però l'àliga no d'allò. L'àliga és essencial amb el concepte perquè dels 4 evangelis no és l'àliga de Patmos, no és l'àliga de Sant Joan. Passa que encara que no sigui l'àliga de Sant Joan, els evangelis més antics que existeixen, tot diu això 30 anys després que Jesucrist fos mort, però els més antics que existeixen són els Sant Joan Evangelista, que teòricament, això diuen,
allà a Patmos hi havia una àliga que li feia companyia, etc. Llavors, per això si aneu a les esglésies, la trona en què predica el capellà, el que hi ha davant no és un lleó ni és un bou, és l'àliga. Per què? Perquè és l'evangeli més antic. Llavors l'àliga formava part del bestiari, a més amb una categoria important i d'allòs, però va anar desapareixent perquè a més hi havia un altre problema. Fins al moment de Felip V, les àligues la van arribar. Un moment que entre Felip V, les àligues significaven Àustria. I clar, als Borbons això als austriacistes no els agradava gaire. Mireu-vos si són fills de Tell, que quan l'infanta Cristina es va casar aquí a Barcelona, quan es va plantejar tot el que s'havia de fer i d'allò, es va plantejar el ball de l'àliga. I la Casa Reial va dir que el ball de l'àliga no sigui de noci. Per passar els arxius i va dir això no toca. A més, per una banda era l'àliga austriacista, l'àliga austriacista té dos camps, però bueno. A més, hi havia un altre factor, que és que la cançó que es va posar de moda, que corria en pamfletos i que a més la gent cantava per fer-li de la guitza als Borbons, en aquest cas a Felip V, us sonarà, era el cant dels ocells. El cant dels ocells ens ha arribat a nosaltres perquè el Pau Casals va fer la versió musical que és preciosa i perquè tenim una versió de la cançó entre cometes actual. Però el cant dels ocells, que és una peça antiga, una que va fer el Pau Casals d'agafar-la i arranjar-la, va parlant de tots els ocells. Llavors diu que l'àliga és l'ocell més maco i llavors ve a parlar dels ocellots referint-se als felipistes. Com podem entendre que no els agradava gaire. I això que l'àliga diuen que quan venia una visita li portaven l'àliga i fer un ball, això... Correcte. Perquè a vegades gent que diu que... No, el 1424 surten en l'inventari aquest del corpus, surt per un cantó l'àliga sola. Sí, surten diverses àligues. Sí, per l'altre l'àliga de Sant Joan, que potser només era un cap, pot ser. Per altra banda, sabem que l'àliga anava a convidar els canonges, per altra banda anava a convidar els regidors. Llavors què vol dir? Que la Gradal tenia una àliga i anava... o és que la mateixa àliga que feia el doblet, no ho sabem. El que sí és veritat és que si hi havia una àliga que sortia amb l'entrenès, els cavalls cotoners i Sant Sebastià, no podia ser la mateixa àliga que anava sola en la processó. Per tant, segurament en teníem més d'una, això no ho sabem. Llavors, el de que... per entendre'ns, això ho sabrà tothom, l'Auresco, aquella dansa basca, doncs el nostre Auresco és la balla de l'àliga, així de fàcil. Els nans. Els nans encara són aquell desconegut, perquè tot i que el 1423, o sigui un any abans, en el llibre de... Sí, que quan ve l'Alfons el Magnànim, que li fan... Sí, és la primera pàgina de les solemnitats, és el 1423. No. El nostre llibre. És un altre llibre, és el llibre de jornades de Bernat Safon. Sí, però és quina casualitat, el mateix. Aviam, el llibre de jornades és de l'Ajuntament. No, és el de la Generalitat, i el llibre és el dietari de la Generalitat, i el llibre de solemnitats és de la Ciutat d'Ajuntament de Barcelona. Que comença el volum que hi ha és el 23 comença. Bueno, és el que hi ha, n'hi havia més. Ara bé, el que vull dir és que el llibre de solemnitats, si tu agafes el llibre del dietari de la Generalitat i el llibre de solemnitats es poses de costat, a vegades et trobes que hi ha uns anys que aquest explica moltes coses i aquest no diu res i al revés. Clar, això depenia del cronista de torn, que si era de paraula fàcil s'hi fotia i si era un ganso, poca cosa. Llavors, en el cas aquest del llibre de jornades, el Bernat Safon és un escrivà de la Generalitat, exacte,
la llei de la solidaritat de l'Ajuntament, i llavors hi ha un moment que parla de tota una representació, sí que és per el fons del magnànim, i diu que hi sortien uns homes vestits de jueus amb carasses de cabrit. A veure, com tot s'ha d'interpretar, perquè el que podem fer és agafar-ho al peu de la lletra. D'entrada, vestits de jueu vol dir disfressats. Fins al 1492, en què els foren fora, en comptes de dir vas com un gitano, deien vas com un jueu. Per tant, vol dir disfressats. Llavors, amb carasses de cabrit. No és que el cap fos de cabrit, carassa vol dir cap gros, sinó que eren fetes amb pell de cabrit. Perquè, per exemple, ara sabem que moltes vegades els gegants que hi havia eren vímet amb una màscara feta de pell. I quina és la pell que anava més bé per moldejar? La de cabrit. Per tant, carasses de cabrit, que vés de saber què representaven, i d'allò. Seria la referència més antiga que tenim d'un capgròs. Capgròs. Fins al 1560 i pico no es parla de nans, i és una parella de nans, de nanos, a València, que anaven molt ben vestits, però no sabem què hi feien. I a partir d'aquí anem trobant molt poques referències fins al 18, que surt per primera vegada la paraula capgròs. Que d'ells hem de diferenciar capgròs de nan. Nan és aquell que el portador sí que dintre i mira per el barret o per el front. Per tant, queda baixet i com retallat d'allò. I el capgròs és un cap, senzillament, que de dimensions més grans, posat damunt les espatlles. Originàriament era una forma de màscara, perquè els caps no eren grossos així, eren el just que hi havia el cap a dintre. Aquí no se'n conserven d'antigues, però al Museu d'Arles de Provença es conserven les del segle XVIII de la Festa de Corpus. Conserva la màscara de la mort i la del rei Baltasar. I són màscares. I hi ha un llibre, que és la Fête d'Aix-en-Provence, o sigui que la Festa de Corpus d'Aix-en-Provence, de 1777, hi ha una sèrie de làmines en les quals hi ha aquesta mort i aquest rei Baltasar, però a més veiem que a les representacions constantment hi ha personatges amb màscares. Per les màscares, en comptes de ser la màscara de davant i a darrere penjat com els plans de la Patum o els apostolac de Oñati, doncs són un casquet. Això és el drac de Sitges. El corpus, a la postguerra, sobretot en una sèrie de poblacions, van fer que els dracs portessin flors. I van treure el d'allò. Falta saber si no era per estudiar, també. La pirotècnia era cara. Aquest és el drac de Solsona. Aquest mereix una allò de part, aquí té amb dues potes rampants, és una peça preciosa. Només hi ha un drac que se li pugui assemblar per importància, que és el de la Bisbal d'Empordà, i el cap del de Vilafranca, només el cap, perquè el cap de la Vilafranca diguem-ne que és fins aquí, la resta és completament nou. Aquest és un drac que no sabem segur exactament, s'ha de fer l'anàlisi encara en el centre de restauració dels mobles de Sant Cugat, perquè per saber exactament quants anys té, les ales sí que són més o menys modernes, però la peça interior probablement estem davant d'una peça que és o de finals del segle XVII o de començaments del segle XVIII. És igual que el de Bisbal, i igual que la meitat del de Vilafranca, que aquest sabem segur que és entre 1705 i 1735. I és el que diu que és 1600 el de Vilafranca? No. Però surt a la biblioteca que diu. Bueno, i també que surt que és el segle XIII, és igual. El drac de Vilafranca La peça, es va fer l'anàlisi i té blau de Prússia. I el blau de Prússia s'inventa o el 1705 o el 1708, no està clar.
Per tant, potser una pintura posterior que l'anessin pintant. no, perquè abans estàvem anant dient el que... La primera. Clar. Hòstia, però jo ni si sé ho he vist amb el Sí, no, però és que va haver-hi un moment donat que en la pàgina web posava que el drac de Vilafranca era del segle XIII. Els vilafranquins són més papistes que el pau. Bueno, tothom, això. O sigui que això res. Bueno, això és el Cucafera de Tarragona. Aquesta és moderna, la Tortosa és la més antiga, i en qualsevol cas, i a València han fet la Tortuga, que aquí hi ha hagut una Tortuga també. No tenim masses referències de Cucaferes, però en qualsevol cas és la més europea. O sigui, a Tarascó, la Tarasca de Tarascó, n'he posat l'imatge aquesta, és també amb aquests... Ara no, ara és una mica més... O sigui, ara comptes de ser mitja pilota, és més estreta, però té una explicació, que és que si fos així, si fos sencera no hi hauria allà on està. Llavors l'han fet de la porta per poder sortir, però ja és una mica cabuts. I llavors aquesta, ja per acabar-ho, aquesta és una màscara de ple. A veure, la primera pregunta seria qui ha vist mai un dimoni amb la cara verda? Blava sí, però verda no. Blava sí perquè en tenim pintures d'esglésies i tot allò. Si anéssim a Béjar, un poble de Castella, hi trobaríem els hombres de musgo. És a dir, porten un vestit de dalt a baix fet amb molsa. Si aneu a Bèlgica, hi trobareu l'home vestit de fulles. Si aneu a Anglaterra, amb la gent de les festes d'abril, o sigui de Beltane, hi trobareu el Green Man. És a dir... Rasquera també diuen. Com? Sembla que a Rasquera també van amb... A l'Esquera? Vestits també amb... No ho sabia. No sé si és fulla de... Sí, no sé si ho va explicar la Bíblia abans. Que és Aquest de vegetal, Van sí. Cobert per pissa... Sí, el que sí és veritat és que hi ha una primera etapa que l'Església fa el corpus, però ho fot tot a dintre i ho cristianitza. L'exemple més clar el teníem amb el drac tu dius el que vulgueu, però bueno, el drac amb Santa Margarida o amb Sant Jordi, ja està. Ja l'hem cristianitzat i traguen. I traguen. Per tant, probablement el corpus va absorbir, va agafar tota una sèrie de creences precristianes o no gaire cristianes, religioses, com vulgueu, i se les va fer venir bé. Clar, aquí llavors tenim uns moments que són, per una banda, el Concili de Trento, 1570, l'any i pico, que es qüestionen una pila de coses. Va ser quan van començar a eliminar sants. Aquest no m'agrada, aquest fora. Algun lloc els van conservar però mira tots allòs. Entre altres coses, van discutir si els àngels tenien sexe i si les dones tenien ànima. O sigui, anaven descansats, Vull dir que... I allà van fotre una escabatxina. Després tenim una segona escabatxina, que és la del decret de nova planta. El 1720 hi ha un document, si us llegiu el tema de la Patum, els llibres de l'Albert Rumbo són excepcionals, us els aconsello. Hi ha el treball sobre un document, que és el document aparentment més antic de la Patum, que és del 1720, que és un notari que es diu Altarriba, que justifica tots els elements de la Patum a l'entorn de l'Església i de la lluita de moros, o sigui, dels cristians contra els moros. Per què? Perquè els collaven, perquè els governadors militars de Catalunya en aquells moments, fins i tot Berga, que era una de les 5 fidelíssimes villes, és a dir, felipista, fins i tot en aquests els collaven. El governador es deia Jerónimo de Ahumada i Moctezuma, marquès de Amarillas, amb un nom així ja els hem tot arreglat. El que està clar és que el notari Altarriba es dedica a justificar-ho tot i allà et surten els plens, no et surt l'àliga, curiosament, no surt,
tot i que el 1600 i pico hi ha una àliga de tal amb una viga al carrer Cardona de Berga, però et surt els plets, surten els gegants, surten una sèrie de coses. Per tant, hem de pensar que una de dues, o bé realment formava part del corpus, que és una possibilitat, perquè tampoc és tan estrany que formessin part del corpus i que a un altre moment de l'any fessin una cosa o fessin una altra. De fet, durant pràcticament 100 i alguna anys, o sigui, perquè el concepte de festa major neix al segle XIX, fins al segle XIX no hi ha festa major. Durant un segle conviuen corpus i festa major i surten els mateixos elements per un i per l'altre. No ens hauria d'estranyar que antigament sortís per corpus i sortís per la festa del barri o del sant no sé què o el que sigui. Per tant, hi ha un problema. Tenim la història, se'ns estronca al segle XVIII, amb els collons del decret de la planta, i gaire més enrere no ens podem basar més que en hipòtesis. Ara bé, per acabar-ho ja, perquè ara se'ns estic parant ja. Bueno, no, hi ha un factor, la gastronomia. Les cireres toquen per corpus, i el panoli. Això es manté viu justament a les comarques tarragonines, Amposta, allà baix al Delta i això. Aquí potser trobaríem algun fort que en fes encara, però el panoli. I les coques amb ramades de cireres. Coques de cireres. Bé, un cop dit això, què ha sigut el corpus? Clar, tenim un salt tret d'aquests llocs com Berga o Solsona, que el corpus el va mantenir perquè formava part de la pròpia festa major. Els altres llocs s'ha reinventat posteriorment, Barcelona inclòs. I sembla que es fa primer a l'hora de reinventar, doncs inventar copiar però no gaire. I el fràgil equilibri entre copiar però que no soni gaire franquista, ni que no soni gaire religiós però que al mateix temps sigui prou festiu i que d'allò. Bueno, en qualsevol cas la cosa està bé. Ara, i aquí això ho deia, com diria el boi aquell, l'advocat del Puigdemont, ahí lo dejo, està molt bé tot aquest patracol, no cal patir perquè copiem perfectament de postguerra que ho tenim a mà i abans de la guerra tenim fotos també i tot això, però tots aquests elements que podien formar part del corpus, una lectura acurada del llibre de solemnitats, bastant acurada, però hi ha mentalitat festiva, perquè fins ara s'ha fet de la cercador baratillo, que com tots plegats som. I la reinterpretació de coses com el ball de cavallets, que ja he dit, una representació que feien 60 persones, o éssers com aquests dels plans de la Patum, perquè hem recuperat el corpus, sí, però i els homes salvatges? Per exemple. Per tant, està bé, però jo diria que encara no treballar més enllà. Perquè si volem restituir ara som prou oberts de mires perquè s'hi càpiga tot. Els plens de la Patum, els homes salvatges, i si cas tot el missaire que sigui. Però va, vinga, si hi ha alguna pregunta. Bueno, això dels plens, jo tenia entès que de fet eren diables, no? Que es van segregar de les masses i la prèdip perquè estan plens de foc, però que són les diables que estan relacionats amb l'entrenament de diables. Són les masses, però no les diables. Torno a repetir, on t'has vist un dimoni amb la cara verda? O sigui, els que són diables són els masses. Tampoc, també són verds. I si no ve de l'entremès del diable, de l'infern contra el paradís, això no vindria d'aquí. Aviam, tenim la punyetera mania de voler anar a buscar referents allà on no n'hi ha. Aviam, la mulassa d'on surt? Amb la mula, el bou i la mula del naixement. I l'elefant i la guirafa. A veure, en un moment donat de l'edat mitjana que fotien un teatre al màxim d'impressionant possible, amb tots els efectes especials possibles, tu creus que farien una mulassa i un bol de cartró quan podien posar una mula i un bol de veritat? Això una. I segona, l'entremès del naixement el trobem referenciat al segle XV i la mulassa no ens apareix fins al XVIII. I a més el paper que té la mulassa i el bou junts
és a part de tots els altres. Llavors, voldria buscar referències directes. Jo, per exemple, en el cas aquest de la molassa, jo penso que una altra lectura. Quina? Cony, no ho sé. A part d'això, les molasses que hi havia eren de coll llarg, no tant com la de Berga, però de coll llarg. I per les referències que tenim d'Auques i d'allò. Que anaven a davant i embestien i emprenyaven i... Potser una derivada de Carnaval, el mou de Carnaval, que és una possibilitat. El mou de Carnaval, Marraco, Momerota, no ho sé. Els diables. L'entremès de l'infern és una cosa. Sempre que trobem referenciats diables antigament, són acompanyar el drac, per tant no deixen de ser els dragoners, l'únic que no havien anat disfressats de dimonis, o és la lluita del bé contra el mal. Aquí no tenim lluita del bé contra el mal. Bueno, en les masses no hi ha els àngels... Tenim el Sant Miquel, sí. Ja sembla com que estigui lluitant i... És l'única cosa, però en els plens no. No, els plens sí que... Si jo dius que els plens ja... En qualsevol cas, un dimoni amb la cara verda. I jo et faré una altra lectura. Això per mi és un geni Loki. És a dir, un ésser del bosc. Sí, un geni de la natura, no? Sí. De la mateixa manera l'home de fulles, ja he fet la pista, l'home de musgo, de la mateixa manera que si tu agafes la mitologia catalana, que no li fotem ni fotocasi, està ple de personatges així, de follets i fades... Els homes salvatges, no? Els salvatges. No. L'home salvatge és l'home primitiu. L'home salvatge vindria a ser... Com l'os, aquesta. Sí. Bueno, entre l'os i nosaltres. D'això trobes referències de que els homes... Primer existien els homes salvatges i llavors van venir els homes normals, diguem-ho, com si el llargmental dels cromanyons vés a saber. En qualsevol cas tens Namur, Saumur, que és a la Normandia, hi ha un tapís immens al castell, que és els homes salvatges. Les dones dels homes salvatges són molt guapes i els homes normals els van a segrestar per endur-se-les. I els homes salvatges s'emprenyen i això a més està en plan teatral, i venen i els diuen, a més de que us hem donat la raça, i que us hem ensenyat, i que d'allò ara ens fotem les dones. Per tant, és un concepte de l'home primitiu. L'home salvatge, i aquesta és una altra interpretació que també s'agafa pels pèls, el que sí sabem és que la gent que posava ordre a la processó de Corpus de Barcelona venia del bosc. Per tant, potser no és que fossin salvatges, sinó que senzillament era gent dura. Sí, per fer lloc. Per fer lloc, per obrir espai, Passa que ho tenim molt poc treballat, O sigui, aquí què ens sembla que no sabem res. Mira, hi ha una referència que vam trobar, que un corpus. Havien comprat, o havien pagat, hi havia despeses o no sé què, 5 sacs de greix. 5 sacs de greix. I dius, i per què? Vam fotre totes les teories que vulguis. Total, que va sortir un document que parlava de que s'havia fet una oració de dol o no sé què per un xaval que mentre estava posant greix en els eixos de les roques, o sigui, els carros, s'havia enganxat el braç i l'havia perdut. I va cangrenar o no sé què i es va morir. Per tant, l'accident d'aquest pobre xaval, que ens va donar la pista, que els 5 sacs de greix, clar, agafaven els carros i damunt hi fotien de tot. Havien d'assegurar que els eixos anessin. Per tant, anaven fotent greix tota l'estona. Lubricant. Però clar, fins que no vam trobar aquesta pista, els sacs de greix, això m'ha tornat no sé quantes coses més, vam dir. Com a gramar o... Sí, i vam fotre baix, estrepit tots, perquè no se'n va contingents. Per tant, no es tanquem cap possibilitat, però clar... Sí, éssers de l'os, no? Jo juraria que sí. Això el Felipó segur que està d'acord. Bueno, el Felipó, jo tampoc estic d'acord amb el Felipó molt més. Bueno, a veure, no sé si algun dia
Però sí que el de les masses, hòstia, té molta pinta, no? Ajuntament al mar, hi ha els àngels, hi ha... Hòstia, els plens no t'ho discuteixo, però hòstia, les masses les veus allà i que acaben al terra, llavors l'altre el clava... No? Sí, però en l'inventari de peces que hi ha en la sagristia de Berga de 1400 no sé quan, va ser quan després que Joan II, la revolta contra Joan II, van entrar a Berga i van saquejar-ho tot. Llavors fan un inventari del que hi ha a la sagristia, que hi ha un treball de l'Algarrombo que està molt bé. I allà és on parla de la camisa de Sant Cristòfol, la possibilitat que fos un xanquer, perquè és l'única camisa que parla, per tant, vol dir que devia ser excepcional, i allà parla de la testa, en aquest cas podríem dir màscara també, de Sant Miquel. Però una només. Una. No en parla de cap altra. Llavors, si ja hi havia un Sant Miquel al segle XV, podria ser que hi hagués diables, podria ser que hi hagués hores salvatges, les dues coses, pot ser que es fonguessin després. Sí, que es barregessin dos entremesos i el que ens ha arribat és una barreja, no? Hi ha una cosa que és veritat, que és que si els cavalls cotoners del segle XV acaben sent, avui ara no sé quants n'hi ha. 10 o 12. Sí, però eren 6 anys, l'únic que han fet és doblar-se, però han perdut tota la parafernàlia que tenien. Sí, de fet era lluitar contra moros i cristians, no? No, l'entreners de Sant Sebastià no, perquè el de Sant Sebastià és un soldat que es fa cristià, llavors, li foten allò les fletxes, però no el maten, el tiren amb una claveguera, llavors hi ha una santa que l'agafa i hi ha una dona que la fan santa, i quan està curat el tio que és un boc es torna a anar a protestar, llavors hi tenen al cap i s'acaba el parque. Doncs, s'ha acabat. Queda un minut. Un minut. Doncs allà hi havia el judici, hi havia quan anaven allà, quan el primer cop li fotien les fletxes, el segon, tot això representava. Amb els cavallets. Bueno, això un dia s'obrim més, no? No, va treballar-hi. Una cosa, el servici històric que has d'estar recuperant, el saló i tot això, té a veure cada animal, la seva representació, allò representa, no ho sé, el vol, tot això? A veure, una de les hipòtesis que corre és que representen els tetramorfos, els evangelistes. Jo no... Això que he sentit alguna cosa. Sí, jo no en soc partidari, perquè en el 1424, en la referència aquella, trobes els 4 evangelistes, però després trobes l'àliga sola, trobes el lleó en Sant Sosimes, trobes el lleó en Santa Maria Egipciaca, el Sant Sosimes, o sigui... Llavors, aquests elements i d'altres que han desaparegut, per exemple, tenim referències del segle XV que hi havia el fènix, que hi havia el basilisc, que hi havia l'olifant, l'elefant, i tots aquests van anar desapareixent. Podem fer hipòtesis de per què desapareixen. Per exemple, per què desapareix el fènix? Home, l'Església tenia l'exclusiva del reneixer, per tant no els interessava el fènix fora. L'elefant, la sabidoria, fora. El basilisc no ho sé, surt una referència a basilisc. Aviam, suposo que com ara modes i contramodes d'això, com que estic convençut de que quan fan el corpus incorporen tot allò que ja existia i ho cristianitzen, evidentment, però el concepte gegant, el concepte drac ja existia, doncs, llavors s'ho fan venir bé. I estan tot el rato allò com les pàgines web, en construcció, no? Constantment estan. I allò que acaba triomfant, allò es queda. Acaba triomfant o el que sigui. Llavors, el bou, sí, és veritat, és un tetramorfos, és correcte, l'àliga i el lleó també.
Però hi ha un factor a tenir en compte. En el 1424 surt la referència d'unes pells de xai negre per fer l'os o onso. A veure, l'os era l'animal simbòlic primer. O sigui, per exemple, els celtes tenien l'os era el cap de la tribu, el senglar era el bruixot, etc. Després, a l'època dels romans, el símbol és el lleó, que després es sap que s'escamparà per la major part de símbols heràldics. I posteriorment entrarà l'àliga, que ja amb un cristianisme clarament i l'àliga per damunt de totes les coses. De fet, això li lligaria amb el fet que és la simbòlica. Els romans no era l'àliga, les àligues eren les legions, però el concepte de Roma era el lleó, que de fet després de l'àliga és el més escampat allò heràldicament. Llavors, tot això ens lliga amb el que tenim. Què ens queda a part? Ens queda a part justament molassa i bou, que... El naixement no és... No. Si fos el naixement, per què ens passem 200 anys o 300 anys sense que surtin? I quan torna a sortir no tenen naixement. I la l'àliga que també pugui representar des de Jesucrist com per ser l'animal més elevat, que vola al cel i... Hi ha l'àliga representa Jesucrist amb una del... Però clar, si ens posem així, representa Jesucrist l'àliga, representa Jesucrist el pelícan, el paó i el fènix. Perquè tots són que volen alt. No, cada un té. Això t'aconsello com a lectura, hi ha d'allò són 2 volums que es diu El Bestiario de Cristo, i que agafa cada bèstia i et busca, t'ha buscat a nivell de Bíblia, a nivell d'Evangeli, totes les referències que hi ha ja surten. Però a més, el que és més interessant són els bestiaris medievals, que això estan en 2 llibres editats per l'editorial Barquino, i els bestiaris que existien a tot arreu. Nosaltres teníem aquí uns bestiaris, que un bestiari era pròpiament el català, llavors el mateix bestiari queda una mica ampliat amb el bestiari toscà, o sigui, en aquest cas italià, i llavors hi ha un tercer bestiari que aquí també hi havia. Tot i això hi ha el bestiari d'Oxford i hi ha d'altres llocs. Els nostres no tenen imatges, el d'Oxford sí. Aquests bestiaris tenen una funció pedagògica, de tal manera que parlen de les bèsties i et diuen particularitats de la bèstia però referides a les persones. Per exemple, el lleó. El lleó està representat sempre mirant enrere i amb la cua aixecada. El lleó és l'últim que marxa de la manada, és el rei dels animals credollosos, i amb la cua esborra les petjades perquè no els puguin atrapar. Fixa que aquí té més que el lleó és una qüestió humana. Llavors, hi ha tota una zoologia fantàstica a l'entorn d'això. Però hi ha una altra que, si agafes els bestiaris medievals i les faules d'Isop, trobaràs que són veritables lleis i veritables reculls de caràcter humà. Té una funció pedagògica. Llavors, allà hi trobaràs les referències. Llavors, les referències de Jesucrist, és que si vas a mirar trobaràs que Jesucrist té referències en tot. Amb molts animals, no? Sí. Amb el fènix, per descomptat. O sigui, el fènix és l'ocell que mor cremat i reneix les pròpies cendres. Això et sonarà per Harry Potter. El pelícan s'assimila a l'església. Normalment es representa amb el bec així posat cap aquí. Això té a veure amb que els pelícans, quan està tot ple d'aigua, que queden amb aigua fins a mitges potes, i han d'alimentar les cries, i no tenen que alimentar, llavors es picotegen aquí sota, que tenen greix, i amb aquest greix alimenten les cries.
Això, per exemple, si aneu al castell de Peralada o al monestir de les Glòries a Burgos, hi veureu uns reclinatoris que són en pel·lícula. Les pel·lícules repeteixen constantment. I això s'assimila amb l'Església, que l'Església es preocupa de donar dels seus fills, malgrat que... Llavors tens el paó. L'Església és orgullosa, però està obligada a ser humil. Llavors el paó te'l representen amb una cua impressionant, però amb els peus lletjos. Llavors, malgrat que és important i hi ha aquest joc d'ostentació, al mateix temps ha de ser humil perquè té els peus lletjos. Pots tirar... Sí, hi ha mil simbolismes. Si vas a Berga, a Sant Quirze de Pedret, que està allà mateix, de Berga, o al Museu Episcopal de Solsona, perquè Berga pertany a Solsona. Llavors, a Sant Quirze de Pedret les pintures són reproduïdes, els originals estan al Museu Episcopal, però és igual, hi ha les mateixes. I veuràs un rodol amb els rascos d'una creu, que tindria un cavaller, i té a dintre el paó i l'àliga. I al principi és Déu. Llavors a banda hi ha un Lorant. Lorant és un que està així, és un rodol que està amb el braç obert, li diuen Lorant, presidit per un carrusell que és el paó. Això estem parlant de pintures del segle XI. Bueno, tots són teories. No fa tot això. I l'àliga és el màxim poder també, no? Representa? Cada dels tres símbols, tres animals simbòlics, l'os és el principi de l'home salvatge. Per què? És l'únic animal bípede. Clar, l'orangutan no el coneixíem encara. L'únic animal bípede que teníem, per tant és el nostre antecessor. O sigui, algú més primitiu que nosaltres és l'os. Llavors ja surt el lleó, que és el rei de les bèsties. Però clar, quan el rei pot ser elevat i vola i tota la història, el lleó passa a segona divisió. A més, a nivell d'església, en les esglésies no hi havia animals terrestres, hi havia aviaris. A les oques de la catedral són els guardianes, perquè de fet les oques és l'últim que va dormir, és l'últim que es lleva, i a més foten un escàndol i són perilloses també. Però hi ha aquests aviaris. Llavors, l'àliga és l'animal simbòlic religiós per excel·lència i per tant està per damunt del terrestre. Perquè aquests llocs que tenen la tradició que si no estiguen al camp de l'alcohol, l'àliga no pot ballar. Això a la mare li va costar encara. No, explica-m'ho, jo hi era. Tu hi eres amb... Tranquil. Es va enfadar amb aquest senyor. Sí, tant que es va enfadar. Jo ho sé perquè a vegades me nota... Aviam, té una explicació. L'àliga no és que riegi aquest l'àliga pot ballar si n'hi ha l'alcalde, però diguem-ne que l'àliga té unes ballades que són simbòliques. Llavors, al migdia de festa major, a la sortida d'ofici, l'àliga, en comptes de ballar a la plaça de la Mercè, balla a la plaça de Sant Jaume. Això no té importància, però bé que és la sortida d'ofici, és el punt. L'ofici de la Mercè és el punt central de la festa. Després seràs missaire o no, però és el punt central. Sortint d'aquest punt central, s'honora el poder establert. El poder religiós o el poder terrestre? Quin és el poder terrestre? L'alcalde o l'Ajuntament. Per què es balla a la plaça de Sant Jaume i no es balla a la Mercè? En el seu moment, perquè la Liga de Barcelona és abans d'ahir, s'havia perdut. Doncs vam estar mirant-ho i vam arribar a la conclusió, dic bé perquè jo estava ficat, que millor la plaça de Sant Jaume perquè en tant que capital de Catalunya, tant ballava per l'alcalde com per president de la Generalitat, sigui o no sigui el balcó. O sigui, és l'institució. Llavors va traslladar a la... Ara bé, malgrat tot és l'aigua de la ciutat, no és l'aigua del país. Per tant, l'autoritat que d'allò és l'alcalde. I als altres llocs,
l'Àliga saluda l'alcalde de torn per ballar i doncs, vale. Llavors, aquell any, a més, hi havia l'alcalde i el Pujol junts. O sigui que tot anava perfecte. Tot anava perfecte. Llavors, arribem, i hi havia la Borja sota l'Àliga i l'Amadeu que manava. I resulta que el Maragall em van ensenyar no sé què en el Pujol, un quadre que he portat, no sé què, i nosaltres. Llavors, bueno, l'Amadeu era el que manava, però no belluguem. El cordomí emprenyat, el ferregat que comença. Però el bo va ser que el cordomí arriba i tenia la dona sota. Que era sí, I ella no. No es balla, no es balla. Al final van sortir a ballar, no? Com van sortir? Bueno, algú va córrer cap dintre de l'Ajuntament i va trobar el Maragall i llavors va sortir al balcó i... Però no va fer mai més tard, No, ara ja sempre. Mai més tard. Però van així. Aviam, això té el d'allò, que ara, per exemple, el de protocol ja s'ocupa de dir-li a l'alcalde, sobretot, que en aquell moment, a veure, quants anys feia que l'Àliga ballava? 7 o 8? Encara no. Sí, era tot molt recent i encara no. I a més, aviam, els que érem a plaça, aviam, jo no amb els gegants, però els que érem a plaça, l'Amadeu, què faig? Em va dir l'Amadeu, no ho sé, dic tu mateix. No tocaria, oi? No, bueno, no sé què vam comentar, no? Però, tampoc ens hi hem trobat mai amb una cosa d'aquestes. No passa.